La plaça del Trull de Bigues i Riells ha tornat a ser la capital de l'oli del Vallès Oriental aquest dissabte, amb la tercera edició de la Fira de l'Oli. Una iniciativa que per primera vegada ha estat intercomarcal i ha reunit una dotzena de productors del Vallès Oriental, Occidental, el Maresme, el Bages i l'Anoia. Que és on està l'olivera vera, que és la que volem promocionar. És una varietat local, aquí també li diuen olivera del país, també hi ha gent que li diu altres noms, però bàsicament és l'olivera vera fina. Doncs l'olivera vera fina, com que està extensa per aquestes comarques, hem cregut convenient fer que hi hagués aquesta embranzida. L'oliva vera té un gust més fort que la coneguda arbequina i a la comarca es cultiva sobretot a Bigues, Caldes, Santa Eulàlia i la Garriga. Els productors lluiten perquè tingui un lloc destacat i puguin aconseguir una denominació d'origen. Per poder-lo tastar com cal, la Fira de l'Oli ha incorporat la primera Fira del Pa. És una manera de donar a veure aquests pans que s'estan fent ara, no? Que hi ha una tornada del pa de qualitat i que la gent es preocupa pel que està menjant. No? I a més, si això lligues amb el tema del vi i de l'oli i de tot, que pot acompanyar molt bé, però la veritat és que em sembla molt bé. Valorar bé perquè dona a conèixer els petits productors que hi ha aquí per aquí al Vallès i també saber el gust que té un bon oli. Aquesta ha estat una bona temporada pels productors d'oli de la comarca. S'han arribat a trinxar 500.000 quilos, que això és molt, perquè en principi no veus oliveres per enlloc, però hi són. I bueno, val la pena perquè és un oli molt gustós. A més de conèixer els productes, els visitants de la fira han pogut seguir una conferència o visitar el molí de Can Sapera i així conèixer de primera mà com funciona de manera tradicional un trull que data del segle XIX.